Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... dels monstres. I és per això que penso que tots els pèl-lojos haurien de ser exterminats. Sí, però... Oh, sembla que aquest planeta està deshabitat. Què passa? Què passa? Tinc un bitxo o què? Que ets el monstre dels meus malsons? Ah, no! Això pertany al passat, ja m'enteneu. Bogeries de joventut, deixar els estudis, fumar porros, entrar als somnis de la gent i matar-los. Què coi passa ara? La mòmia et matarà. Jo? Per què l'hauria de matar? És un col·lega meu. Llavors, per què camines amb els braços estirats? És el que feies quan estaves a punt de matar. És que en aquest planeta hi ha unes condicions climàtiques una mica estranyes. Ah. Oh. Veieu? De vegades plou amb bebès. I amb els braços així, m'asseguro que no caiguin a terra i prenguin mal. Aleshores, no correm perill? No, tots nosaltres estem rehabilitats. Ep, nois, tenim convidats! És increïble. Tots els personatges que em feien por en realitat són bellíssimes persones. Fins i tot el porter d'hoquei gel. Merda! Ell no! Ell és l'únic que continua matant! Però què he fet? La veritat és que últimament no veig el sentit al tema de matar. Crec que em rehabilitaré. Vaja! Ja te'n podies haver adonat 5 minuts abans! Cabronet! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... A prendre pel sac.